La Clàudia i en Lambert visiten avui el restaurant El Gato Verde de les Franqueses, un espai que es convertirà en el gran protagonista del tercer documental de no ficció de la beca Vispar. La Clàudia Mera ha estat la guanyadora d'aquest premi, amb el qual ara podrà gravar un curtmetratge sobre aquest restaurant, on els seus treballadors formen part de PADIS, una fundació d'ajuda a persones amb discapacitat. Realment doncs, és un lloc que m'agrada moltíssim perquè, per l'ambient, per la gent, perquè et sents com, com a casa, et tracten superbé i llavors vaig decidir que crec que seria un tema per la gent que ho porta, per el que, per el que han tirat endavant, per com ho estan fent i he pensat que seria un tema molt interessant. Ens va agradar que no era un, un projecte de documental sobre, sobre gent, entre cometes, no normal des d'un punt de vista com molt paternalista, sinó ben al contrari, no? Gent que treballa, fa una feina en aquí i per això ens va interessar molt. La Clàudia viu a Bellavista i va ser a còpia de visitar el restaurant que va tenir la idea de gravar el documental. Així és com va enviar la seva proposta al grup de cineastes de Granollers i a Vallès Oriental Televisió, organitzant la beca Vispar. El protagonista del documental serà el restaurant, però sí que tenim pensat també anar, a, per exemple, a la Fundació Padis, que és on els nois tenen la formació prèvia, la formació teòrica, també volíem visitar l'hort, que és un hort que ells també porten, que és tot, aquells, els, tot el que es cultiva allà, va a la cuina del Gato Verde, i, però bueno, aquestes són idees que primer hem d'anar a investigar, hem d'anar a veure si traiem suc d'aquests uh, diferents escenaris, però en principi també el, protagonista està clar que serà el restaurant. El documental haurà d'estar llest a finals d'aquest any i comptarà amb l'ajut de diferents arxius i el suport tècnic de BOTV.